dia. Desperta Catalunya, són les 8. Som al matí de Catalunya Ràdio. Doncs va ser una suggeridora manera d'acabar amb les metàfores del president Mas, la d'en Carles Puigdemont. Va dir, el més bonic del mar és el que no hem navegat. Una cita de Nassim Hikmet, el poeta turc. Com ho navegarà, això, en Carles Puigdemont? Com s'ho farà? Quina és la primera ruta que emprendrà? Demà dijous, després del Telenotícies Vespre, entrevistarem a Catalunya Ràdio i a TV3 el ja president de la Generalitat, Carles Puigdemont. Un cop el govern haurà estat nomenat i, per tant, al seu voltant, consellers i conselleres que emprendran aquest viatge amb ell. Tenim tantes preguntes per fer que segurament aquesta és una d'aquelles entrevistes que s'acabarà fent curta, perquè, atenció, ja d'entrada, el president ha promès ser fidel a la voluntat del poble de Catalunya representat pel seu Parlament. I no va esmentar ahir ni el rei ni la Constitució. Una Constitució amb la que les institucions catalanes han topat, topen i toparan en un futur, especialment quan el govern de Carles Puigdemont comenci a preparar aquest país cap a la independència i aplicar el seu pla de govern. Per aquest motiu, l'Estat podria arribar a impugnar la presa de possessió. L'advocacia de l'Estat estudia aquesta fórmula que ha utilitzat en Carles Puigdemont per prometre el càrrec. Per tant, quina és la conclusió? Doncs que comença l'embestida. Avui què passa al Congrés dels Diputats? Doncs que es constitueixen finalment les Corts. Nosaltres hi serem. A Madrid ens atendran els representants de totes les diferents formacions polítiques amb un munt de qüestions encara per resoldre. Tindrà grup parlamentari propi en Comú Podem i Esquerra Republicana i Democràcia i Llibertat per fer què i com? I realment hi acabarà havent un pacte Partit Popular-PSOE? I Ciutadans quin paper hi jugarà? O realment, final, 69 escons de Podem seran determinants pel futur polític d'una legislatura que pot ser molt curta. Quines dues situacions institucionals tan diferents, la de Catalunya i Espanya, en aquests moments. Aquí comença a caminar un govern i, en canvi, allà no sabem si aquesta gran coalició PP-PSOE serà la solució o, si no, el PSOE haurà d'assumir el repte del projecte polític de Catalunya a través d'una consulta, si vol, al favor de Podem. Cap dels dos escenaris són desitjats ni per un partit ni per l'altre, i tots dos tenen clar que el procés constituent a Catalunya no ha de tirar endavant. Mariano Rajoy ahir ho advertia de manera ben clara, deia, utilitzarem tots els mecanismes que té l'Estat per impedir-ho. A mar obert i sempre amb vent de cara. S'han acabat les metàfores marineres, eh? Ja ho sé, però aquesta era una petita pròrroga.